Un grup de professionals sanitaris ha impulsat el projecte ASAC, un assaig clínic pioner que utilitza la gamificació per millorar la salut emocional i física dels professionals en l'atenció primària. L'objectiu és comprovar si una aplicació mòbil que comptabilitza els passos diaris amb reptes i recompenses pot estimular l'activitat física dels professionals. El projecte involucra diverses àrees bàsiques de Cassà de la Selva i centres de la comarca de la Selva com Breda, Hostalric i Anglès. El projecte SAC és el primer assaig clínic que es fa a l'Institut d'Assistència Sanitària a la part de primària, d'atenció primària, i consisteix en augmentar o veure si som capaços d'augmentar l'activitat física dels professionals d'atenció primària mitjançant la gamificació, és a dir, fer servir eines de joc per augmentar aquesta activitat i disminuir així també el burnout que patim i una mica també augmentar el benestar emocional a dins i fora de la feina. És una aplicació molt senzilla, un podòmetre, no és que sigui perfecta, però és gratuïta i ens la deixen. Tenim dos grups, intervenció i control. Al grup control no li estem donant formació, no li estem donant xerrades, no enviem cap incentiu, ni premis, ni res. I al grup d'intervenció tot el contrari. I volem veure aquesta comparació, si canvia les coses o no. Seria una mica això. Són 6 mesos, farem 3 mesos de competició. El que farem veure que és una gran competició, amb gala d'entrega de premis i tot, i als 6 mesos mesurem un altre cop si el que hem intervingut es manté. És a dir, si la gent que ha caminat més s'ha adonat que té beneficis i segueix caminant. Parlant amb altres companyes que poder la seva vida no era tan activa, sí que em diu, ostres, m'ha anat molt bé perquè és com una manera de jo veure que cada dia quants passos he fet, com per esforçar-me per fer-ne més. Inclús també surt una mica la vena competitiva perquè estem en grups i jo he fet tants o jo he fet tants altres. El meu equip va per sobre del vostre. O així, jo crec que això a la gent que li costa, o que li falta una mica de motivació, doncs li va molt i molt bé. Una persona sanitària, doncs el fet que el conjunt de la gent que t'envolta també estigui implicat en un projecte com aquest, doncs també et motiva a anar més enllà, a fer-ne. Es preguntaran o es qüestionaran o faran replantejar el fet que facin més esport a la seva vida o facin activitat al dia a dia, potser en vez d'agafar ascensor o pujar escales, es plantejaran coses d'aquestes que potser que no s'ho havien plantejat, no? Els resultats obtinguts podrien servir com a model per a altres àrees de la sanitat pública i privada, obrint la porta a noves estratègies de promoció del benestar emocional en l'àmbit sanitari. El projecte ASAC respon a la necessitat urgent de combatre el sedentarisme i l'estrès laboral que afecten a un 43% dels professionals sanitaris a Espanya.